podíem gairebé ni parlar del que estava succeint, no? Hi havia una metàfora... Aquest dimarts al vespre, al Centre Cultural de Cardedeu, vam assistir a una nova conferència de l'Aula de Cultura. Pedro Molina, professor de periodisme de la UAB, va parlar del futur dels mitjans de comunicació i especialment dels reptes que té a dia d'avui la premsa escrita. A més, des de Ràdio Televisió Cardedeu, vam aprofitar per preguntar-li com s'està tractant el procés sobiranista des dels mitjans de comunicació. És una qüestió que aixeca moltes passions, per tant és molt difícil que es tracti d'una forma absolutament objectiva, quan a més una bona part de la població, i a vegades també els comunicadors, els periodistes, formen part evidentment de la ciutadania, i llavors els resulta molt difícil també explicar certes coses fent costat del seu pensament i de les seves emocions. Durant la xerrada, Pedro Molina va parlar de la importància de les televisions locals, elogiant Ràdio Televisió Cardedeu pel seu treball diari i la seva llarga trajectòria. No obstant, afirma que hi ha grups polítics que utilitzen la comunicació local com a instruments de propaganda.